dient que després de les europees el que s'ha de fer, a l'estat espanyol, és una gran coalició entre el PP i el PSOE. Això sí que fa una certa impressió, no? Fa un cert respecte. Perquè suposadament, els uns fan la campanya per aturar els altres. Però en canvi ens diuen que, tant si els aturen com si no, l'objectiu final és fer una gran coalició. I la pregunta em sembla que és molt legítima. Fer una gran coalició per què? Per què volen fer una gran coalició? Que potser estan d'acord amb la reforma de la llei de l'avortament? O que estan d'acord amb la reforma de la llei de seguretat pública? O que estan d'acord amb la reforma del mercat laboral? Bé, aquesta sí, perquè de fet la van començar els socialistes. O amb la reforma fiscal? Aquesta potser també, perquè també la van començar els socialistes. En què estan d'acord? Per què la volen fer, aquesta gran coalició? Doncs jo crec que la resposta és molt simple i molt impressionant. La volen fer per impedir que votem. Allò que els uneix, allò que els mancomuna de debò, entre moltes altres coses, hi ha altres coses que també es mancomunen, però una de molt important és impedir que puguem votar. Perquè pensen que si votem ja no podran fer moltes de les coses que els agrada fer junts. Com, per exemple, garantir-li 1.700 milions d'euros al senyor Florentino Pérez com a premi per haver provocat uns quants terratrèmols. O com, per exemple, compartir un model d'autopistes sense cotxes, de trens d'alta velocitat sense passatgers, que costen molts diners i que tenen molt poca utilitat. O, per exemple, rescatar un banc que tot solet ha fet 23.000 milions d'euros de forat i això, malgrat haver-se dedicat sistemàticament, diuen els jutges, a abusar de la bona fe dels seus clients a través de les preferents. Aquest és el model d'estat que ens ofereixen? Això és la tercera via, se suposa. La tercera via deu ser allò que ens proposen. Perquè si la tercera via no és allò que ens proposen, què és la tercera via? Us imagineu que un dirigent d'Esquerra Republicana portés anys i panys promocionant una determinada via i tenint poder per fer-ho, és a dir, guanyant eleccions, participant del suport dels governs espanyols del PSOE i del PP i del PSOE i del PP una altra vegada, no s'hagués sortit mai. Quan els màxims promotors de la tercera via miren, alguns dels quals porten molts anys en política, explicant-nos que ells en saben molt, però molt, i que tot ho fan per nosaltres, però en canvi mai no obtenen cap resultat, mereixen la nostra confiança? De debò que la mereixen? I una reflexió afegida. A mi no em dol desitjar sort a aquells amb els que comparteixo una part del camí. Per això no em dol desitjar una sort a Iniciativa, Convergència i Unió, amb els quals compartim una part del camí, que és el referèndum del 9 de novembre. Però també m'agradaria que quedés clar que hi ha una part del camí que no acabem de compartir. Almenys de moment. I aquesta part del camí és que tots els candidats d'Esquerra Republicana
I això no ho pot dir cap altra candidatura. No ho pot dir cap altre partit. No hi ha cap altra candidatura del nostre país en què tots els seus candidats tinguin clar que votaran sí i sí, i que aniran a Europa a defensar no només el referèndum, sinó a defensar la independència de Catalunya. Això només ho garanteixen els candidats de Catalunya. Potser estaria bé que qui parli a Europa sigui qui parla més clar. Perquè segurament estaria molt bé que quan els hi expliquem ho entenguin bé. Perquè l'objectiu és fer-nos entendre. L'objectiu és que ens entenguin. Si anem de debò, i no tinc cap dubte que anem de debò, no només nosaltres, sinó també els nostres companys de viatge, en el referèndum, si començo que tots anem de debò. Però, si anem de debò, és a dir, si anem tan de debò, que volem votar sí i sí, i que tenim clar que nosaltres, com que volem votar sí i sí, com que per nosaltres la independència no només és un dret, sinó que és una necessitat. I atès que és una necessitat per molts dels nostres, és un deure per tots nosaltres. Atès que tenim clar tot això, també tenim clar una altra qüestió que és fonamental i que hem d'explicar a Europa sempre. De fet, ho fem cada vegada que ens reunim amb representants de governs d'arreu del món. I ho fem molt sovint. I els hi expliquem de forma molt clara. I sempre s'acaben les reunions dient-nos a vosaltres sí que us entenem. Doncs és bo que ens entenguin. Hi ha un missatge que volem que l'entengui tothom, dins i fora de Catalunya. I el missatge és clar i senzill. No ens cansarem, no ens resignarem, no ens rendirem. I si som la majoria, els que no ens cansem, els que no ens resignem i els que no ens rendim, si som la majoria, precisament perquè som la majoria, guanyarem. I aquest és el nostre objectiu. És més, és el nostre dret, és la nostra necessitat i és el nostre deure. Doncs complim-lo, fem realitat, fem valdre els nostres drets, cobrim les nostres necessitats i complim amb el nostre deure. No ens cansarem, no ens resignarem, no ens rendirem. I quan l'estat espanyol ens diu que no ens deixarà votar, quan el PP, el PSOE i el PSOE i el PP ens diuen que no ens deixaran votar, de fet, ens estan fent un favor didàctic perquè ens ajuden a explicar-nos al món, perquè converteixen la independència en sinònim de democràcia, perquè no només ens diuen que no ens volen deixar ser independents, sinó que ens diuen que no ens volen deixar votar. I a ulls del món és molt senzill, és gairebé obligatori estar al costat d'aquells que volen votar, que faran tot el possible perquè voti tothom. I és impossible estar al costat d'aquells que neguen el dret de vot i que fan l'impossible per no deixar-nos votar. Per això és tan important que el 9 de novembre hi hagi urnes. Si el 9 de novembre hi ha urnes, guanyarem. Si el 9 de novembre hi ha urnes, guanyarem. Perquè la pregunta rellevant no és tant què pensem fer nosaltres per votar el 9
és què pensa fer l'Estat, què pensa fer el PP i el PSOE i el PSOE i el PP per impedir que votem. Aquesta és la pregunta rellevant. Aquesta és la qüestió realment rellevant a ulls del món. Què pensen fer per impedir que la gent voti? Perquè el que està molt clar, i així ens ho reconeixen tots aquells amb els que parlem, és que hi ha coses que evidentment no poden fer. Perquè només que les insinuïn ens regalen la victòria. Per tant, estiguem tranquils, perquè el nostre repte, tranquils i confiats, i fins i tot feliços, i serens, i calmats. I tantes paraules com vulgueu afegir, totes elles amables, simpàtiques, dolces, amb aquest to tan impropi dels mítings que veiem dels altres partits polítics. Perquè el que nosaltres volem fer és molt senzill. Posar urnes, repartir paperetes i que la gent vagi a votar. I les cues de persones amb una papereta a la mà disposades a posar-les dins d'una urna és la garantia de la llibertat. És la garantia de la justícia, és la garantia del respecte a la voluntat dels ciutadans. I estem aquí precisament perquè ens preocupem de la gent, perquè la respectem, perquè l'estimem, perquè n'estem